Venir a la Sagrada Família era una cosa pendenta que tenia jo a la meva vida i, bueno, per fi ho he pogut fer. Estic impressionada. Com tothom, suposo que la veu per primer cop. Sant Jordi per mi és una de les millors festes que tenim. L'alegria de compartir roses, de compartir cultura, de compartir llibres. Ens han dit que era una visita especial, que podíem pujar a l'alçada del Sant Jordi. Estar al darrere, al costat de Sant Jordi, aquella estàtua de 3 metres i veure la perspectiva des d'allà dalt, veure aquestes columnes que a partir dels nusos es ramifica tot, com els arbres, immens, és una cosa immensa. Sempre ho veia i veia que estava tot tan ple de gent. Era com impossible i això ha sigut una oportunitat ni somiada. M'ha encantat. És art. Fascinant, sense paraules. No, sense paraules. Això que tenim aquí és una meravella i no m'estranya que vingui tanta i tanta gent. És una meravella.